Bon dia! Estem ací a Terra de Pa i vos anem a ensenyar a fer la casca de reis. Els ingredients que anem a gastar són armela en pols, sucre en una ratlladura d'una taronja, unes clares d'ou, un poquet de glucosa i una miqueta d'aigua d'azar. Això ho posarem tot dins d'una màquina d'estes d'amassar o podeu fer-ho també a mà. La qüestió és mesclar els ingredients molt bé per a tindre una massa tipus una plastilina d'armela, una massa que siga prou homogènia, per a després poder-la modelar. Abans de modelar-la, la deixarem reposar una miqueta en la nevera, una mitja horeta o així, ¿vale? Bueno, ja tenim la massa reposada. Ens ha quedat com una plastilina així una miqueta blaneta, però manejable. I ara el que farem serà pringar la taula en una miqueta d'oli d'oliva per a poder-la estirar bé. No patiu de posar molt d'oli perquè quan més oli millor, així no s'apegarà. Si se pegara la massa, nosaltres el que fem és agafar una paleta d'estes o similar i passar-la per baix per a poder després enrotllar-la. Ara vos ho ensenyem en més detall. Ara tenim estirada la massa en un corró, la despeguem una miqueta en l'espàtula, li posarem el farcit de moniato i uns trossets de taronja confitada abans d'enrotllar-la. I anirem donant-li la forma conforme vulguem. En aquest cas anem a fer una serp. Hola, ja estem així de nou. Ahir vam formar les casques i les hem deixat postrar tota la nit per a que se sequen una miqueta per fora i puguen coure un poc millor. Ara el que anem a fer és pintar-les en nou batut i les posarem al forn a coure. El forn té que estar prou fortet per a que li pegui un col de calor i quede cruixent per fora i tendre per dins. Anem a posar al forn. Tenim el forn a 200 graus. Dotze o 13 minutets i enseguida tornem. Bueno, ja hem tret les casques del forn fa un bon rato. Teníem el forn a 200 graus i les hem tingut uns 12 o 13 minuts. Ja estan ben morenetes i ara ja estan fredes per a poder-les decorar. Tenim que fer una glassa en una miqueta de clara d'ou i bona cosa de sucre glaç. Fem una pasteta, li posem un xorre de suc de llima per a que blanquegi un poquet i ara només ens queda acabar-les de decorar. Bueno, estem així acabant de decorar les casques. Mireu que xules van a quedar. I res, sols dir-vos que s'animeu a demanar casques. El tortell de reis està molt bo, però ja veureu com això mereix la pena. Està superbo, segur que vos agrada.